Innovar no només és un tema de format, sinó també de quins continguts i quines apostes fa la ràdio pública. I en aquest sentit li agraeixo la pregunta perquè posa l'accent en aquest podcast que hem llançat fa poques setmanes, dedicat al col·lectiu LGTBI, que és el podcast Ja m'entens, de David Ávila, i que ha tingut una molt bona acollida tant d'audiència digital com de ressò i reconeixement i agraïment per part del col·lectiu. I crec que Catalunya Ràdio tenia aquest dèficit. Amb aquest podcast el comencem a superar i se suma a la sensibilitat que hem demostrat a l'actual direcció des de la nostra arribada. El programa Les dones i els dies ara ens sembla un projecte que la Montse Virgili executa molt d'encert, una normalitat, però que no hi era tampoc a Catalunya Ràdio. I, per tant, hem donat visibilitat a les dones i a tot el que correspon a aquest àmbit, a aquesta reivindicació, a aquesta necessitat social, i ara ho fem amb el col·lectiu LGTBI i ho anirem fent amb tot allò que puguem dins dels recursos que tenim. I per respondre una mica anecdòticament la seva pregunta de com es va gestar, doncs es va gestar que el David Ávila és un periodista que cobria molts actes de mitjans i després d'una roda de premsa, crec que de la presentació d'una marató de TV3 i Catalunya Ràdio, se'n va tensar i em va dir que tenia una idea i tenia una proposta. Comento l'anècdota per demostrar que aquesta direcció és propera, que és sensible i que recull les propostes i els projectes i que no sempre respon a una lògica de grans productores, de grans empreses i de que tots sempre s'enduen el mateix. Com a mínim, en el cas de la ràdio, on les dimensions ho permeten, aquesta proximitat i aquesta permeabilitat queda demostrat amb el podcast del David Ávila i amb alguns quants que tenim en cartera i que espero que els propers mesos puguin veure la llum.